Bé, la veritat que, que molt content. Jo crec que estem ara per agafar les dies que, que vol el míster, anar competint, anar a agafar el ritme de cara a la lliga i, com t'he dit, han sigut bones sensacions i n'hi ha que continuar apretant. Sí, normalment vas fer marcar un gol també amb la cama, amb la cama dreta i en molt, moltes situacions que estic ahir eh, de d'acabar amb aquesta cama i, bueno, eh, com dic, ha eixit vegada i sinó que, que content i ojalà que, bé, que puguem fer algun, alguna altra esta temporada. Pues crec que han sigut dies molt bons, molt intensos des de, de l'inici. Crec que el cos tècnic ha vingut amb una idea molt, molt concreta i des del primer dia ens ho ha dit clar i, i sabem el que, el que vol. Jo crec que l'equip està responent molt bé. Jo crec que aquestes dues setmanes a casa han sigut, han sigut molt bones, molt intenses. Jo crec que l'equip a lo millor també ara està un poc encara pues, doncs, cansat perquè portem molts entrenos i, i el ritme és prou, prou alt, però com t'he dit, anem agafant sensacions, jo crec que per a ser el primer partit pues, doncs, anem millorant, anem fent coses que, que el míster vol i que queda, que queda molt, però, però jo crec que, que estem tots contents, amb, amb, il·lusió i amb ganes de, de començar la temporada. Bé, la veritat que amb molta il·lusió jo em trobo molt bé, està aquest estiu m'han passat la, la major part, menys 4 o 5 dies vaig anar amb els amics a casa, amb la família, a recarregar eh, piles. Vaig estar treballant molt també amb un preparador físic que, que tinc i que, que em molt durant la, abans de començar i durant l'any. Jo crec que, que és fonamental per a, per a poder després rendir i li dono les gràcies, la veritat. I res, com t'he dit, que amb molta il·lusió, amb moltes ganes, personalment em me molt bé i, i vull ser important aquest any i que, i que l'equip doni, doni, un pas avant. Moltes gràcies, la veritat que ha estat una alegria molt, molt immensa perquè és el primer partit que lluc i poder ajudar a l'equip amb un gol, que és el meu primer gol, pues, la veritat que estic molt, molt content. Pues, l'equip, la veritat que molt bé, el que ens queda clar un par de coses, entendre'ns entendre, entendre entre nosaltres perquè hi hi ha bastant de nous, Sí, la veritat és veritat que estic molt content perquè no m'esperava que, que vengués. Varen dir que això seria com un premi i veritat és veritat que duc un dia aquí i ho estic passant molt bé i avui viure l'experiència.